Havia somiat en això. Però mai vaig pensar que passaria. De moment, l'únic que sabem és que han tingut lloc diverses explosions a tot Estocolm, una de les quals ha sigut a l'estació de metro de Slussen. Veiem dos helicòpters, sense bandera ni identificació. Cap senyal d'activitat. Ens hi acostem més, canvi. Júlia! Quina bogeria! Algú em pot dir què està passant?